Bé, tenim les primeres imatges, els podem oferir aquests incidents que s'estan produint al barri del Cabanyal. La policia ha detingut 3 persones i hi ha algunes persones ferides. Durant tot el matí s'estan produint disturbis al barri. Els agents de la policia han hagut de carregar contra un grup de manifestants que s'oposen als treballs que es fan a la zona per a la prolongació de l'avinguda de Blasco Ibáñez. Les màquines anaven a enderrocar una façana i han entrat custodiades per agents antidisturbis, uns agents que han hagut de carregar contra els manifestants que en aquests moments estaven protestant per l'enderroc d'alguns edificis. Una llei autonòmica permet assolar els immobles que no estan considerats protegits. Es treballa a vivendes en runes amb l'objectiu de rehabilitar el barri i obrir a la mar l'avinguda de Blasco Ibáñez. Cap dels edificis on s'actua està catalogat com a bé d'interès cultural. Les càrregues han causat alguns ferits que estan sent atesos en estos moments a la zona. Són, com diem, les primeres imatges que ens arriben dels disturbis que s'han produït este matí al barri del Cabanyal de València. Uns incidents que a hores d'ara encara continuen produint-se. La policia ha detingut a 3 persones i ha hagut de carregar contra alguns manifestants amb la conseqüència de 3 persones ferides. Durant tot el matí, insistim, s'estan produint disturbis al barri, al sector marítim de la ciutat de València, al barri del Cabanyal. Els agents han carregat contra un grup de manifestants que s'oposaven, que estaven interferint en els treballs d'enderroc d'alguns edificis de la zona del barri del Cabanyal. Són manifestants que s'oposen, que mostren la seva oposició de manera activa als treballs que estan fent-se en la zona per a prolongar l'avinguda de Blasco Ibáñez. Ja fa 3 dies que es produeixen d'una manera o d'una altra alguna manifestació per part de veïns que s'oposen a les obres, a aquesta prolongació de l'avinguda de Blasco Ibáñez de València, però avui sembla que és on s'han produït els enfrontaments més directes entre els manifestants i alguns agents de seguretat que han hagut de carregar contra aquests manifestants que estaven interposant-se contra les màquines que intentaven fer el seu treball, enderrocar algunes cases del barri del Cabanyal. Van assolar uns immobles que no estan protegits, que una llei autonòmica permet actuar sobre aquests edificis. Són vivendes en ruïnes que no estan catalogats com a bé d'interès cultural. Imatges d'este matí, com diem, les primeres que acaben d'arribar a les nostres redaccions sobre els incidents que s'han produït al barri del Cabanyal. Recordem, hi ha 3 persones detingudes. La policia ha hagut de carregar contra alguns manifestants que intentaven impedir que les màquines enderrocaren algunes vivendes de l'avinguda de Blasco, del barri del Cabanyal. Unes vivendes que anaven a ser enderrocades per a la prolongació de l'avinguda de Blasco Ibáñez.